cas de Berlusconi, la veritat és que m'ha fet pensar moltíssim, especialment perquè et fa reflexionar fins a quin punt ha caigut en descrèdit un polític i ha posat en situació de risc la democràcia participativa a Itàlia. Jo crec que una de les explicacions d'un cas com el de Berlusconi és una estranya mescla entre cinisme i anestèsia. Cinisme per part del líder, que actua hipòcritament, es manté en el poder a qualsevol preu i fins i tot és capaç de, amb tot tipus de males arts, mantenir-se fins i tot fugant-se o escapolint-se de la justícia. Però això només és possible si hi ha una societat civil anestesiada, és a dir, endormiscada amb els opis televisius o l'esport o les telesèries o determinats programes audiovisuals que el mateix cínic controla i que fan que sigui impossible que reaccioni, que busqui una alternativa o que senzillament mostri la seva disconformitat a través de les urnes. Però el cas Berlusconi, per mi, és més que un cas. És un símptoma de que la democràcia, tal com l'entenem, ha de fer un salt qualitatiu i que la societat civil s'ha d'organitzar per realment mereixer aquell líder que és digne de la seva confiança.